Família, estem als Lluïsos d'Horta. I amb qui estem? Amb el Salvador Casals. Salvador, com anem? Li parlo de vostè o li parlo de tu? Què fem? De tu, home. Jo sóc jove encara, tu. Sí? Sí. Doncs escolti'm, vostè... Amb què quedem? Cony, dic de tu, Ets projeccionista o no? No, jo no sóc professionista, jo era un aficionat només. Però has fet servir aquesta màquina que tenim aquí, l'has fet servir? Sí, però poquet. Aquesta poquet perquè ja era com més cap aquí, que ja estava a punt de plegar. Jo vaig començar aquí l'any 54 o així. Ja fa un rapadet d'anys, no, d'això? Els Lluïsos d'Horta mateix? Primer vam començar amb una de 8 mil·límetres. Després vam començar amb una de 16 i és amb la que vam tirar bastant temps. Al final ja vam començar a muntar una màquina de 35, que no era aquesta, era una altra, molt més antiga, que ja no tenim. Era molt divertit perquè ens passàvem les pel·lícules en un cinema que hi havia aquí dalt al Carmelo, i mentre nosaltres passàvem la primera pel·lícula, ells anaven passant la segona, i llavors amb una bicicleta ens passaven la segona i nosaltres els hi passàvem la primera, i etcètera. I així projectàvem i així fèiem. El cinema de veritat i nosaltres. Fèiem cinema més aviat de criatura, no? Cinema de dibuixos. Últimament ja vàrem començar més amb el cinema ja més d'adults. Érem de la Federació de Cineformes de Barcelona. Cineclubs, ara se li diu cineclubs. Cineclubs, se li diu. I el cinema va ser una activitat dels Lluïsos d'Horta de tota la vida. Inclús es havia fet cinema abans de la guerra i l'any 36, quan es va cremar els Lluïsos, però quan el van cremar va desaparèixer la màquina, va desaparèixer, tot es va cremar. Aquí hi havia 1, 2, 3 cinemes. Hi havia el Cinema Unió, el Cinema Horta, un era conegut com el Cinema Nou i l'altre el Cinema Vell. Hi havia el Cinema Carmelo, després, més cap aquí, va haver-hi el Cinema Maragall. Salvador, i aquesta màquina, com va aquesta màquina? Primer funcionava amb els clàssics carbons. Ara hi ha una làmpara, i ja és més modern això de la làmpara. Però quan anaven carbons era molt curiós, perquè els carbons eren dos tires de metall que es anaven cremant i les havies d'anar acostant i que feien la gran xispa que il·luminava la pel·lícula. Havies d'estar molt al tanto perquè què passava. La xispa, a mesura que es anaven cremant els carbons, s'anava fent petita, havies d'anar acostant-los perquè es fent gran i projectés el suficient. Si apretaves massa i feia una xispa massa grossa, llavors es cremava la pel·lícula. Te n'enteraves moltes vegades que es cremava perquè estaves a la cabina i senties la gent cridant. Malament, és que es cremava la pel·lícula, no? I llavors corre-cuita, parar, treure la pel·lícula, tornar-la a passar per tots els engranatges aquests d'aquí, separant els objectius, des dels rotllos, en fi, etcètera, tots els interigulis. Al final ja vam acabar amb els cines més professionals, ja en sabíem més, ja ens vam atrevir, i llavors ja vàrem tenir 2 projectors. Perquè, esclar, què passava amb aquests projectors? Les pel·lícules veníem amb 8 rotllos o així, llavors havíem, abans de començar a projectar, agafar amb una moviola i anar empalmant els rotllos un darrere l'altre per fer un tambor molt gros, que és el que es posava a dalt, i un tambor gros que es posava a baix, i tota la pel·lícula estava amb el mateix rotllo, no? Això era un inconvenient, perquè moltes vegades era molt complicat i si es trencava, passava qualsevol cosa, manipular la pel·lícula així costava bastant. Quan vàrem arribar a tenir dues màquines, la cosa ja funcionava diferent. Vull dir, quan acabaves un rotllo, automàticament es connectava a l'altra màquina i així estaven alternativament treballant les 2 màquines, rotllo per rotllo. Ara no es pot veure amb el cinema perquè el ser tot digital és diferent, no? Però en aquelles èpoques, quan era el cine així en pel·lícula, era molt curiós perquè si estaves al tanto, quan s'estava projectant, a la part de dalt de la pel·lícula sortien unes senyaletes, unes rodonetes molt petites, xuc, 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 que et anaven avisant dient d'aquí 10 segons s'acabarà el rotllo. I t'avisaven perquè posessin en marxa l'altra màquina, que ja estigués tot a punt, i la tercera senyal que et donaven, que és com un semàfor, ja havies d'engegar l'altra màquina i parar la primera. I així successivament. Salvador, escolta'm, la teva pel·li, va, digue'ns una pel·li. Quina és la teva pel·li?
Bueno, jo, esclar, tinc moltes perquè per n'he vist moltíssimes, no? Amb el cinema també és una cosa que vas evolucionant i d'un pas vas passar a l'altre. Vaig començar, com és lògic, amb el cine de joventut, un cine de l'oest, per acabar amb un cine... En aquella joventut d'aquell temps que tot estava... La censura doncs, estava així. Tots ens passàvem de llestos, no? Vull dir, allò, ui, vas veure un Bergman, vaig a veure un Bergman, que bonic un Bergman. Bueno, la qüestió és que sorties de veure un Bergman i, perdó la paraula, però és que ni puta idea, vull dir, és que no t'enteraves què volia dir la pel·lícula, no? Hi ha una pel·li que em va cridar, que a mi em va impactar a la meva joventut, va ser l'Estrada. Home, això és Fellini, no? Aquesta pel·lícula a mi em va... Ara que m'hagin impactat, me n'han impactat moltíssimes de pel·lis, no? Vull dir, us en podria dir tantes que no... Digui, no ens tallem aquí, no ens tallem, home, no ens tallem. No, si no em tallo, però és que vull dir, ara en tinc tantes al cap que no sabria... Jo faria una arrojada d'aquelles allà, vinga, va. I quina dit, Viridiana és una altra que va doncs, encantar moltíssim, que es va passar aquí, que aquí doncs, va haver de sortir el capellà abans a avisar la gent, perquè, esclar, hi havia també les classificacions de cinema, segons que no podies passar-ho, no? Teníem també un projeccionista, un altre, era més gran que jo, també es feia una mica ja no diré noms, una mica la censura pel seu compte, no? Hi havia censureta. La pel·lícula ja venia censurada, però és que va fer la censureta. I anava guardant a les tires de censuretes amb un bombo que es va anar fent gros. Imaginem-nos si agafem aquell bombo i les juntem totes, doncs allà es veien 3 hores. Allò era el bo. Un plaer. Ets un boig pel cine, que sí? Sí, moltíssim. Ja veig que t'hi avorrit tant perquè ja pleguem, ja no?